Al principi, quan jo vaig començar a treballar amb programes amb l'ordinador, vaig començar fent unes petites proves perquè no sabia exactament el resultat que donaria després a l'hora de fer l'edició i a fer la impressió. Vaig baixar al costat de l'estudi que tinc a Barcelona, vaig baixar a un taller que es diu Tinta Invisible, que són uns professionals extraordinaris, em van fer unes proves i vaig veure que això era un camp que era per explorar i que tenia el mateix valor artístic que si treballés amb una altra tècnica. O sigui, a mi l'ordinador m'ajuda com em podria ajudar o m'ajudava abans, o quan faig les teles, a substituir el compàs, a substituir el tiralínies, a substituir l'escaire i el cartabó. Això és el que em fa l'ordinador, com si fos una eina més. En comptes de treballar amb pinzell, doncs treballes amb l'ordinador. Però l'ordinador et fa el que tu li dius que ha de fer. L'ordinador no pensa, no et resol els problemes.